Els ànims estan molt bé, al final jo crec que estaven bé abans de guanyar fora de casa, però ara sí que és veritat que es nota una mica més de tranquil·litat. Afrontem aquest partit igual que els altres, anem a guanyar tots els partits que queden, òbviament, i bé, bé, els ànims estan molt bé al vestuari. Com han estat aquestes dues setmanes amb l'ultimàtum cap al míster? No sé una mica com ho heu viscut des del vestidor. Bueno, al final nosaltres teníem plena confiança en el míster i plena confiança en nosaltres. Portàvem un mes molt bo i sabíem que les coses sortirien més aviat que tard, i al final han acabat donant resultats. Al final la línia que portem és la que hem de seguir, i bé, al final el que t'he dit, confiança plena. Quin Bilbao Athletic us espereu trobar? Doncs esperem, com qualsevol filial, un equip bo en pilota, de gent amb molt talent, que juguen molt per dins. Llavors hem d'intentar això, que no juguin com ells ho saben fer, per dins, i jugar com ho portem fent durant l'últim mes. En pilota estan bé i defensivament sent segurs. Què tal estàs a nivell personal? Confiança màxima, suposo, perquè estàs en l'equip titular i per tant això també dona confiança, no? Sí, la veritat que jo estic molt content, la veritat. Porto 2 mesos vivint un somni i espero que segueixi així. I és el que et dic, molta confiança, molt feliç i que segueixi. Ara comentaves el tema d'aquests dos partits que hi havia, doncs, aquest ultimàtum, no? Què consideres? Que hi ha una coincidència, que és l'evolució de l'equip, que hagués passat el mateix sense l'ultimàtum, o ha tingut alguna cosa a veure la reacció de l'equip amb aquest ultimàtum que hi havia sobre la taula? No, jo crec que sí, al final teníem molta tranquil·litat, estàvem confiança plena amb el míster, sabíem que les coses que estàvem fent les estàvem fent bé i que sortirien tard o aviat, i al final sí, portàvem un mes fent molt bons partits i al final ara s'ha donat amb els resultats. I això és un afegit ara, a partir d'ara? És a dir, s'ha trencat una miqueta dins del cap també del que podeu pensar dins del vestidor, molts detalls que potser us feien estar més neguitosos, més nerviosos? Sí, jo crec que sí. Al final, quan no surten les coses fora de casa, sí que quan vas fora dius, hòstia, però ara que ja hem guanyat el primer partit, sí que anem a per totes i a seguir guanyant. Creus que ara que esteu més a prop de la zona d'ascens tot es veu diferent i que això, doncs, també dins del cap de l'equip, de la plantilla, doncs, fa pensar que ara sí que hi ha l'oportunitat d'estar en aquesta zona que ha d'estar el Nàstic? Sí, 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 però al final el que et dic, és una lliga molt, molt apretada, que guanyes 2 partits i ja et poses a dalt. Llavors sí que es veu, ho afrontem una mica amb més tranquil·litat després de guanyar 2 partits, però sí, ara es veu d'uns altres ulls.